de cita un cop de teclat a l'atzar. I firmat algú. Una boca, dues orelles, 3 ulls, 4 nassos, 5 galtes, 6 fronts, 7 celles, 8 barbetes, 9 pestanyes. Ai, que la inèrcia desfigura. Ai, que el tedi és monstruós. Ai, que la rutina és closca dura. Però ai, que amb un crit també fa mal, que tot comença a ser borrós, que és el dogma, lo mortal. I ai, que per principi em desprincipo, que em soc de mena de no tenir-ne, que no em declaro, que no em nomeno, que ja no em dic, que estripo el nom, m'altero el rostre, i així puc dir-me la flor nocturna, i així puc ser-me dragona jaia, i així puc fer-me un estel ardent, que sí, que per principi em desprincipo, que tinc 3 ulls i 4 nassos i 6 mirades i 8 ensums, que el món s'acaba on tot comença, que tot comença damunt la taula, que està la taula tota cruixida, que és el cruixir, la veu del bosc, que hi ha en el bosc, el traç antic, i que és l'antic el camí dur pel camí dur de veure-hi tant, d'ensumar tant, que tinc 3 ulls i 4 nassos i 6 mirades i 8 ensums.